eres el especial y la profecía dice que eres la persona más importante del universo. ¿Eres tú? Lego, la pel·lícula, obre la cartellera de cinema a la fresca d'aquest estiu. La cita amb aquest film de dibuixos en català és dijous al Parc de la Marina. En aquest mateix espai s'han previst altres quatre projeccions de ciència-ficció el dia 9 amb El amanecer del planeta de los simios i el dia 23 amb la primera part de Los juegos del hambre, Sin Sajo. Solo quería salvar a mi hermana y mantener a Pita con vida. I de comèdia, Amb ocho apellidos vascos el dia 16 i El gran hotel Budapest el dia 30. Tienes un aspecto estupendo, cielo, ya lo creo. Desconozco qué crema te han puesto en la funeraria, pero yo también la quiero. A l'escola Marta Mata, les pel·lícules previstes són per públic familiar. Como entrenar a tu dragón 2 el 22 de juliol i Queda't amb mi, Doraemon el dia 29. I la plaça Constitució s'afegeix al cicle amb dos passis. El dia 8, Malèfica, una particular versió de la Bella Dorment protagonitzada per Angelina Jolie, i el 15, el film d'acció El Niño. Totes les projeccions dels diferents espais estan previstes a partir de les 10 de la nit.